donar-nos la benvinguda i agrair-vos la disposició, tot i les mesures de seguretat. Vull buscar els entrebancs d'aquest any en fet que no poguéssim celebrar els actes de la Setmana de la Gent Gran, però des de l'Ajuntament avui estem molt contents que com a mínim us podem oferir aquest concert d'avui. Aquest hauria estat el meu primer any com a regidora al capdavant dels actes i l'organització de la Setmana de la Gent Gran. Em feia moltíssima il·lusió i no ha pogut ser així. Ens va visitar la Covid i ens ha tallat les ales dràsticament, sobretot en el món de la cultura i en el món que ens afecta a tota la gent gran. Jo tenia un objectiu, aquest any volia, era per mi un repte, jo el que volia era fer que el dinar de la gent gran retornés a Sant Sadurní una altra vegada. Vam posar-hi molts esforços, vam fer reunions, ens vam reunir i finalment ho teníem tot lligat perquè aquest dinar es fes al celler de Can Codorniu i malauradament vam haver d'anul·lar, va venir la pandèmia, ens vam haver de tancar a casa i no s'ha pogut celebrar, però des d'aquí va el meu agraïment a Can Codorniu perquè ens van posar les coses molt fàcil i des del primer moment quan van saber a què volíem destinar aquest espai i ens vam dir és per la nostra gent gran que fem aquest dinar, ens van dir sí, tant, ens van posar totes les facilitats i ens van posar realment molt fàcil. Sapigueu que ens guarden aquesta data per l'any que ve, és a dir, que l'any que ve farem aquest dinar i el farem al celler de Can Codorniu, que és un lloc molt maco i molt emblemàtic a Sant Sadurní. Esperem poder-ho fer i que la pandèmia ens ho permeti. També tenim diversos actes més programats d'ara a finals d'any, de cara a aquest últim trimestre. Tampoc els hem pogut celebrar, malauradament. Els teníem tots organitzats i a última hora, doncs, el Procicat ens deia no, havíem de ser prudents. Hem hagut d'anar anul·lant totes les coses que hem anat organitzant i ens ha sigut realment molt de greu, això és el concert del moviment d'aquest, el fem sí o sí. I des d'aquí vaig apretar el meu agraïment a la Mercè, que la tenim molt espantada. Jo he organitzat aquest acte amb moltes ganes, però realment estem... És un sector que hem de tenir totes les mirades i és difícil organitzar actes així quan t'estan dient ojo, cuidado, que... Bueno, doncs res més, esperem que hem celebrat tot el que ens havíem proposat per aquest any. Per mi ha estat un any diferent perquè no he pogut organitzar tot el que m'hauria agradat, però bé, ens ho podem fer l'any que ve i que la pandèmia ens ho permeti. Dic també que ha estat un any molt complicat, tant per la gent gran com per la cultura, avui us hem reunit a tots aquí i esperem que disfruteu en aquest meravellós espai que és el Cic Fascina d'aquest concert que ens oferirà el Sol a les Caves. També voldria agrair al Vímax la decoració que avui veieu aquí, la decoració aquesta nadalenca tan maca, que ens ho ha fet ràpid i corrents perquè la vam revisar en poc temps a la noia del Vímax. I res més, només em resta desitjar-vos que passeu unes bones festes i sobretot cuideu-vos molt. Molt greu, ja ho he explicat tot, pràcticament estem a punt de tancar un any que no ens pensàvem que seria com el que ha sigut aquest any 2020, amb aquesta pandèmia del Covid que ens ha fet anar a tots malament, ajuntament i sobretot en el tema de les empreses i sobretot en el tema de relacions socials. Fruit d'això és que veieu que esteu aquí separats amb totes les mesures de seguretat, veieu que hi ha llocs buits en el qual hi ha les entrades i esperem que vagin arribant, per tant, no us podeu moure de l'entrausa, perquè la cadira és la vostra, i a partir d'aquí no us podeu moure d'on esteu. Veureu que anirem obrint alguna porta, perquè l'obligació és que estigui al local ventilat, si algú té fred, aixequi el dit i tancarem una miqueta la porta pel corrent d'aire, esperem que això no sigui així, però si volem fer algun acte, per tant, hem de fer totes les mesures que hi hagi de seguretat, i, doncs, per suposat, nosaltres aquí les complirem, com ha dit. La Meritxell és un dels pocs actes que hem pogut fer de la gent gran. Estava tot molt ben previst per ser molt ben organitzat, sobretot aquí amb el Servei d'Acció Social, que sempre va organitzant tots aquests esdeveniments, però enguany no puguem ser. Ho tenim tot previst pel 2021, esperem que sigui molt més bo en aquest sentit, sobretot en el tema de salut, que el 2020 i, per tant, tots puguem entrar dintre de la normalitat que estàvem ja acostumats.
Dius-me, com deia la Meritxell, desitjar-vos de part de tot el consistori doncs, que passeu unes bones festes. Això sí, seran diferents aquestes festes, tindrem que complir totes les mesures de seguretat, ja tindrem uns altres Nadals, perquè el 21 puguem celebrar com estàvem acostumats, i dir que per part de l'Ajuntament hi haurà coses que farem i coses que no farem. Per exemple, el Cap d'Any que estàvem acostumats, doncs que fèiem una festa a la plaça Ajuntament per acomiadar l'any, doncs enguany no hi haurà aquesta festa, és a dir, sonar les campanes perquè sonen normalment, però no hi haurà la festa prevista per Cap d'Any. El que sí que això ja no controlem nosaltres és l'arribada dels Reis Mags, perquè ells sempre arriben i per tant doncs, a Sant Sadurní el dia 5 també arribaran els Reis Mags. Això sí, diferent del que estàvem acostumats fins ara, i per tant doncs, intentarem doncs, que la il·lusió, sobretot pels més petits, i pels més grans també, que arribi a Sant Sadurní. Això sí que ho farem. Res més, em sembla que us haig de dir l'última cosa, que és que a l'acabar hi haurà, sembla que són algunes bústies a les sortides, teneu-vos lleves perquè se mantelen, a les sortides, en la qual no us posem pagar, consti, però sí que voleu deixar algun donatiu, tot el que nosaltres recaptem en aquest concert anirà destinat a el que és la marató que es farà diumenge. Una marató que, com molt bé diu el lema de la marató, aquest cop és una cosa que ens toca a tots. Per tant, esperar que comenci aquest concert i sobretot desitjar-se aquestes festes de Nadal diferents, però això no vol dir que les puguem celebrar. Moltes gràcies. A més, jo no sé si m'haig de presentar massa, us conec pràcticament tots. Jo saludo Ripollet, fill de Sant Sadurní, i em fa especial il·lusió presentar-vos, ja per tercera vegada en Sant Sadurní, un concert, en aquest cas, especialment nadalenc. La primera part serà de cançó catalana. Com que no es poden donar programes de mà, hi ha els codis QR, aquests famosos del mòbil, que us voleu descarregar el programa quan sortiu, però tots els temes que s'interpretaran avui els coneixereu segurament. Us presentaré, doncs, qui composa aquest Sol de les Caves en aquesta edició d'avui aquí a la Fascina. Grans professionals reconeguts dins del món de la lírica i la música a Catalunya, sobretot els amics de l'Òpera de Sabadell, alguns d'ells també han actuat al Liceu, que són la Laura Obradors, soprano, el Carlos Ortiz, tenor, el Joan García Gomà, baríton, i la Andrea Álvarez, el piano. Res més, només que veu d'aquest espectacle, d'aquest concert, i sobretot esperem quan s'acabi, farem ja una petita mitja part, tenim que anar als lavabos a descansar una mica, però al final ja us anirem indicant de quina manera farem la sortida, que serà escalonada, perquè no hi hagi aglomeracions, com sempre, aquest problema del Covid. Moltes gràcies i a bon dia de l'espectacle i del concert. Bona tarda a tots. Silence is the silence.
Sunyón, el mestre de Tocar. Los días se van.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
tothom a casa, fem amb molta llum i amb molta alegria, que és el que compta, i ens despedirem, això sí, amb una Nadala ara tradicional catalana perquè ens podeu acompanyar a tots, amb el que podem cantar nosaltres, que és el Santa Nit. Mil coses. Moltes gràcies. Ha sigut un plaer.